Bé, regidors, bona tarda, senyors i senyors. De fet, ens plou molt poder tenir aquest acte avui aquí. Fa una setmana, casualment, bueno, potser uns 15 dies, em va caure a mans un llibre de l'Agustí Calvet, un petit fragment, que fins i tot després li vaig haver de comentar a l'Anna, perquè em va impactar, precisament perquè era un llibre, bueno, un text que parlava de, evidentment, doncs, de Sant Feliu de Guíxols i de la seva família, no? Però era un fragment en el qual ell estava parlant, doncs, ells eren una família tapera, per tant estava parlant de suro, i explicava que als vespres li encantava anar a sopar aviat i anar-se'n a dormir aviat, perquè tenia l'ocasió, doncs, de sentir, mentre els tapers treballaven, com cantaven i com cantaven havaneres. I també com moltes vegades cantaven havaneres mentre se sentia la remor del mar. I també com explicava també com molt sovint, quan no se sentia soroll a l'altre costat, perquè coincidia, doncs, que la fàbrica la tenien al costat de, mateix de la casa, doncs que era perquè se n'havien anat a fer-la, a fer la xefla. De manera que també en aquest petit fragment, amb molt poques línies, tenim una síntesi de suro, de mar, de vida marinera i també de gastronomia, no? I molt sovint, doncs, quan llegim en Josep Pla, parlant de Palafrugell i de la civilització del suro, tenim la tendència a pensar que això només passava a Palafrugell. De manera que llegint l'Agustí Calvet, en Gaziel, doncs, em va impactar més i, ostres, tu, exactament el mateix que podríem haver explicat d'aquí, no? Per tant, això és el que em va fer adonar, que a vegades no ho pensem prou sovint, doncs, que hi ha aquesta cultura empordanesa en el litoral, que en certa manera és un pòsit, doncs, que compartim tots, no? I per això precisament ens fa també molta il·lusió el fet que avui, doncs, amb aquesta col·laboració amb el Museu de la Pesca, doncs, puguem parlar de quelcom que en l'acte de la presentació d'avui, doncs, evidentment tenim diferents elements del que he comentat ara. Evidentment la gastronomia i també, doncs, la vida del mar. I expressament, la gent, doncs, que avui ens acompanya, hem volgut que fos un acte amè, que fos un acte com aquesta cuina senzilla, perquè jo estic convençut que també serà un acte exquisit i que us agradarà molt. Jo m'agradaria presentar-vos els membres de la taula. Ens acompanya en Gerard Pruïlles, que és l'autor del llibre i és tècnic de cultura de l'Ajuntament de Palafrugell. Pràcticament tots el coneixem. També, doncs, té una faceta d'escriptor, ha escrit diferents llibres, jo només en diré alguns. Palomo és un privilegi, Hores lectives, Contes per a nenes dolentes, La vida sexual dels germans Miranda i un llibre dedicat a Rodolfo Candelaria i, evidentment, el llibre que presentem avui. I també, doncs, ha escrit diferents articles en diferents mitjans. També ens acompanya Miquel Martí, ell és el director del Museu de la Pesca de Palamós, és l'impulsor de l'Espai del Peix, que com bé sabeu és una proposta singular i exitosa que complementa el museu i que permet la visita a l'interessant espectacle de la subhasta del peix i a gaudir d'experiències gastronòmiques de cuina i degustació. De fet, aquestes són receptes que s'han recuperat o que s'han fet en l'Espai del Peix i que per tant s'han volgut, doncs, posant en aquest llibre, no? I que d'aquesta manera quedessin a l'abast de tothom. També ens acompanya Quim Casellas, ell és de Llafranc, és cuiner, és net d'una nissaga d'hotelers de Llafranc. L'any 2011 van aconseguir i mantenen la distinció d'una estrella Michelin, per tant és el nostre cuiner estrellat de Palafrugell, en el bon sentit de la paraula, i és un orgull pel nostre municipi. I també ens acompanya en Florian Pi. Avui, com podeu veure, a la composició de la taula tenim dos palamosins, un palafrugellenc, mantenim una mica la cubeta local, i un begurenc, per tant, un repartiment també molt del litoral, eh? Per parlar-nos d'aquesta cuina. I en Florian és, doncs, fill d'una nissaga de pescadors, de Sarriera, també cuiner i un gran divulgador de la cuina marinera. De fet, en Florian també ha escrit un llibre que parla justament d'aquesta cuina, per tant, és molt coneixedor i una persona, doncs, que li agrada poder-ho explicar. I també ens han explicat que el seu pare va ser amic d'en Josep Pla i que ell va tenir l'oportunitat, doncs, de conèixer-lo de petit quan l'escriptor navegant amb l'Hermós s'aturaven a Sarriera. Per tant, més que una anècdota, jo crec que és un fet important, doncs, de poder explicar i del que en Florian, doncs, evidentment, se'n sent molt orgullós. Res més. A l'acte d'avui sapigueu, doncs, que la intenció és que hi hagi un debat obert. En Miquel Martí primer farà una presentació i després sí que a partir d'uns temes que hi vol, doncs, anar desglossant amb els tertulians, hi hauran diferents intervencions, per tant una mena de taula rodona en la que ens agradaria, doncs, que tothom hi pogués intervenir. Per tant, si desitgeu en algun moment sumar-vos a la conversa i a alguna de les preguntes o si voleu, doncs, dir-hi la vostra, evidentment el que volem és que això sigui un acte obert i que tothom hi pugui dir la seva. I finalment, doncs, ja, evidentment, després d'haver fet aquesta tertúlia, doncs farem la cloenda del mateix. Per tant,
Res més, Miquel. Moltes gràcies a tots per haver vingut i esperem doncs, que gaudiu d'aquesta presentació. El regidor, amb molt bones paraules, ha parlat de que l'acte té un caràcter informal, però li ha donat tanta formalitat a l'acte que no sé si el podrem rebaixar. Moltes gràcies per les vostres paraules. Gràcies, també, deixeu-me que comenci donant gràcies, ho sento, no és un tema només d'educació, és un tema de justícia, donar gràcies a la Fundació Pla que acull aquest acte i que ens dona també a nosaltres una mica l'oportunitat de presentar-vos aquest llibre i amb l'excusa del llibre convocar-nos a tots plegats, convocar-nos a parlar d'un tema que ens sembla que és, tal com deia també l'Albert, molt propi del nostre territori, com és el peix i com és la seva cuina. Gràcies a la Fundació Pla, deia, perquè amb la Fundació Pla el Museu de la Pesca des de fa temps hi col·labora per coses petites i per coses més grans, per activitats que han tingut en el temps doncs, continuïtat i ens sentim molt pròxims perquè també funcionem a través d'una fundació i en aquest sentit també em consta que tenim patrons comuns i Albert ho és també de la Fundació Pro Mediterrània, que és la figura jurídica que gestiona el Museu de la Pesca i dir-vos també que en aquest agraïment doncs, ens semblava que poder presentar aquest llibre, que en el fons és la culminació d'un munt de coneixements i sabers que no entenen de fronteres ni de termes municipals, sinó que combreguen i comparteixen una cultura que és alguna cosa molt més àmplia, molt més gasosa i no tan sòlida com són els termes, doncs, fer-ho aquí a Palafrugell doncs, per nosaltres també era una manera natural d'explicar una cosa que estem fent allà, però que d'alguna manera és de tots. I que és una mica aquesta manera que fem de treballar. És fonamentalment la que des de fa més de 25 anys desenvolupem al Museu de la Pesca, que està a Palamós, però no és del Museu de la Pesca de Palamós, i que és bo que ho recordem, i que d'alguna manera vol posar en relleu, vol posar en significació, vol fer prendre consciència i posar en valor tot el que és, podríem dir, el patrimoni marítim o pesquer vinculat a la pesca. Des de fa segles, des de fa mil·lennis, podem dir, que en aquest territori s'ha explotat la mar de la mateixa manera que hem explotat el nostre medi natural i ho hem fet, entre d'altres coses, d'una manera dura, escarrassada, a vegades, per sobreviure, i això ho hem fet d'una manera comuna, els d'aquí i els d'allà. Això, en el cas de Palamós, encara és una base econòmica important, però el que a nosaltres ens importa ressaltar és la dimensió cultural, el que significa en la memòria col·lectiva, el que representa també per unes formes de vida tradicionals que en els nostres casos encara perviuen i que marquen molt un element que és la nostra identitat. Fer-ho a Palafrugell per nosaltres és fer-ho en el nostre mateix territori, perquè, com també ha dit l'Albert, doncs, participem d'aquesta cultura que d'alguna manera ho amara tot. Bé, després d'aquests agraïments, deixeu-me que digui només en tres paraules el que és la cuina de la gent de mar de la Costa Brava. És un recull de receptes de l'Espai del Peix. L'Espai del Peix és fill natural del Museu de la Pesca i resultat d'una manera de treballar que vol apropar el sector pesquer, que tradicionalment és una comunitat tancada en si mateixa, cap a la societat, i que ha de permetre, com si fos una plataforma, no només de mirar el passat, a la memòria, al record, a les arrels, sinó ha de servir, sobretot, per plantejar els reptes que té de futur, els problemes que té de present i allò que el sector necessita de la societat. Ho fem a través d'un fil conductor, que és el nostre patrimoni, allò que ens des de el que considerem que ens identifica, allò que creiem que ha de ser preservat de les generacions passades per les generacions futures i gaudit per nosaltres, està clar. Ho fem amb la consciència
de que és important que aquesta part de la nostra cultura marinera, en un país que havia cantat tantes vegades a la Mediterrània, hi hagi també un equipament cultural que faci justícia a aquesta activitat econòmica important que des de segles s'ha practicat al nostre territori i que nosaltres no sabem quin futur tindrà, però volem que en tingui un de futur. I en aquest sentit el museu vol d'alguna manera ser un element més de dinamització d'aquesta mateixa activitat pesquera. I si volem estar al costat dels pescadors, per força hem d'estar al costat del producte, hem d'estar al costat del peix. No entendríem que el Museu de la Pesca fos un museu arrelat en el territori sense la connexió amb la mateixa gent que el fa possible, amb la mateixa gent que construeix aquesta cultura que nosaltres d'alguna manera posem sota un focus. Tampoc ho entendríem, dic, si no tinguéssim en consideració el recurs pesquer. I en aquest sentit, el recurs i la cultura ens porten directament a la seva cuina. A casa nostra les festes es fan amb menjar. De fet, el menjar ja és una festa per si mateix. I menjar peix és una cosa ben natural. Preparar picades, enllestir un morter, sentar-nos tots a la vora d'un porró, ens sembla d'allò més natural. Però és natural a casa nostra i és singular també a casa nostra. I val la pena que això ho mantinguem com a propi i al mateix temps ho puguem projectar cap als altres. El Museu de la Pesca fa aquesta feina amb el patrimoni marítim i aquest patrimoni marítim no és només un tridimensional, objectual, no és material. Hi ha un altre patrimoni que és cada vegada més important, que és aquest immaterial, aquest concepte intangible que conforma els coneixements i les habilitats de la gent i que hem de saber conservar, hem de saber estudiar, hem de saber difondre. Com una peça més d'un museu, els sabers de la gent de mar són també objecte de museu. I en aquest sentit, el llibre recull aquest saber, aquestes habilitats, aquests coneixements que la gent anònima, no són estrelles mitjanes, gent anònima del territori, de tot arreu, perquè hi ha 21 cuiners amb 20 receptes, des de Badalona, sembla que és el de més avall, fins al nord, cadascú planteja una cuina en base a un producte pròxim, proper, la majoria del qual no és una estrella en el mercat, no és tampoc un protagonista clar en les cartes dels restaurants, però estan en la base d'una cuina bàsica, sana, nutritiva, bona, de casa nostra. I això és el que fem a l'Espai del Peix. Reivindicar el valor de l'espècie pesquera, especialment d'aquelles que no estan formant part del top 10 en el mercat, moltes de les quals no s'usen per desconeixement, i d'alguna manera reivindicar al mateix temps aquella cuina tradicional que forma part de la nostra cultura i que si no d'alguna manera la fixem en la memòria col·lectiva, correm el risc de perdre-la. Correm el risc de perdre espècies, correm el risc de perdre el paladar i els gustos vinculats a una espècie i a una manera de fer que també va variant segons les cases, segons els territoris, però que val la pena conservar. Això és el llibre. Aquest llibre, lògicament, té dues peces des del nostre punt de vista fonamentals. Per un costat, els protagonistes, aquestes 21 persones que de forma generosa han volgut compartir amb nosaltres les seves maneres de fer i els seus plats. L'altra, la figura d'en Gerard, que aquí crec que seria com insuficient la seva presentació, però des del nostre punt de vista ha sabut ponderar, ha sabut equilibrar, ha sabut com un petit cirurgià, diguem, lligar, dic el cirurgià perquè quasi no ha deixat marca, però es nota, que ha sabut lligar, diguem, els coneixements i les habilitats de la gent, gent que a vegades s'expressa d'una manera poc ortodoxa des d'un punt de vista de cuina, que és posa un grapat d'això, un rellotiu d'allò, un polsim d'allò, són expressions que no són mecànicament, no són, diguem, de per disseccionar el plat, però són maneres naturals
i espontànies que ella ha sabut traduir en uns textos que sembla que busquen, a vegades amb la persona, amb la seva història, a vegades amb el producte i amb les seves característiques, a vegades amb la manera de presentar el plat, o el fer, amb els orígens, amb els territoris, amb els productes, amb tot, ha sabut confegir aquest lligam que no ha deixat marca, penso, però que lògicament s'ha de valorar, perquè justament no era, diguem, fàcil de fer, i segurament no era fàcil trobar una persona que tingués l'habilitat i la destresa de les seves lletres com per poder-ho fer. Dit això, i com si fossin unes tertúlies, unes converses, que així l'organització m'ha demanat, formularíem preguntes diferents que tenim d'alguna manera perquè ens interessa a nosaltres preparades, però que deixem lliurement a la gent que les vagi completant i en un moment determinat cal només aixecar la mà per poder intervenir. Dic aixecar la mà perquè a vegades les converses se van escalfant i li arriba un moment que hem de posar una mica de pedra. I espero que això sigui possible ben aviat. Mireu, la nostra primera pregunta va pel veterano de la taula, si em permeteu. El veterano de la taula, ell va dir que és pescador i a segons quins entorns diu que és cuiner i quan li diuen que és cuiner diu que no, que ell és pescador. Com va ser això de l'origen de la pesca i del mar, de la mar i l'amor a la cuina? I a què t'estimes més? Bueno, l'amor a la cuina ve degut a que el pescador sempre ha tingut molt de temps lliure, no? I jo ho he vist fent el meu pare, ho he vist fent la meva mare i, bueno, tradicionalment, però nosaltres cuinàvem a la casa, no cuinàvem a bordo. Vull dir, la pesca artesanal és una cuina, no és una cuina, és dir, agafes el peix i el portes a casa i el cuines, no? Hi ha un escrit d'en Pla, si podem parlar d'en Pla, que fa un homenatge, inclús a dalt a Begú hi ha un monolit amb un escrit d'en Pla que fa un homenatge als pescadors de Begú. I ho llegiré una mica, als pescadors de Begú. Diu, endevinen el temps, miren el cel, espien la mar, senten el vent al clatell, veuen un peix, polsen una vela, segueixen un núvol, ensumen el rastre, un rastre, fan pronòstics raonats i prudents, tenen la paladar fi, que això és un motiu d'això, i ho volen tot fresc, tenen l'enginy a la mà, el sentit despert, senten créixer l'herba, dormen amb un ull obert. No hi ha altra cultura que aquesta, en aquest món. A la resta és dolor, neguit i cendra. Això, tu t'hi veus amb aquestes paraules? Jo m'identifico, per això ho he dit aquí, perquè m'identifico molt amb aquestes paraules, perquè jo ara m'he jubilat i faig manualitats, pinto, inclús pinto peixos, he fet aquest llibre m'ha donat això de fer aquest llibre de cuina perquè s'està perdent la cuina, és a dir, tradicional de pescadors, s'està perdent. Perquè avui dia no és crítica, però és una cuina de disseny, una cuina de quasi d'arquitectura. Tinc un nano que ha seguit la tradició culinària, no? Inclús ha fet 2 anys d'hostaleria i està treballant a Barcelona en un restaurant d'una estrella Michelin, també, no? I l'altre dia m'explicava un mar i muntanya, però una degustació, perquè tenen 100 degustacions. L'altre dia inclús els hi van anar-hi amb Fran Adrià, li van fer 40 degustacions. I jo dic, no vas fer alguna? No, diu el dos xef. Una degustació era mar i muntanya. El mar i muntanya era un cervellet de coní i una anèmona. Sí, mar i muntanya, jo ho era, mar i muntanya. No, agafaves el boca i ja està. Sí, però no m'has contestat el que t'he preguntat. No m'has contestat el que t'he preguntat. Jo te'n preguntava, això del mar i la cuina d'on te ve? I tu m'has dit, els pescadors ens agrada la cuina. Llavors, digue'm, en el teu cas, ho dic perquè després enllaçarem una pregunta que va fer, en el teu cas concret,
Com va entrar això de la cuina a casa teva? A casa teva, teva? Sí, sí, sí. Jo veia cuinar la meva mare, veia cuinar el meu pare, i ja quan teníem nosaltres 4 anys, i parlo temporal perquè tinc un germà bessó, també, també en Paco, també dos dies, amb 4 anys d'edat, anàvem a les roques, tot l'estiu anàvem descalços i els peixos que pescàvem, ja teníem un gabinet, els netejàvem, la meva mare ens tenia una paella petita i no teníem el botànic, amb el foc. I hem d'encendre el foc i amb la paella fregíem el peix i ja ens menjàvem el peix a l'edat de 4 anys. I les espines? Les espines les sabíem triar molt bé, no? Les sabíem triar molt bé. Encara estic jo només canyat. I a partir de llavors doncs, hem anat fent, ho hem anat mirant. A la meva mare, inclús, si es pot explicar, havia fet de cuinera amb el pla. I després de la Guerra Civil va instal·lar fornells. I ell s'instal·lava en aquests llocs perquè després anava a fer tertúlies amb els pescadors. No? A fornells, ara no hi ha cap, només li queda una família de pescadors. Doncs abans hi havia 4 o 5 de pescadors, no? I ell anava a fer tertúlies i bueno, allà hi arrencava tot el que fos de la pesca i a més li feien el seu suquet de peix que volien, no? El meu avi, el Xico Caló, que li deien, doncs, tenien els rogers preparats per pla, no? I un altre, doncs, els calamarsos, a Sabriera, doncs, en Julián, el meu avi, en Julián, ell que li deia el patriarca, doncs, tenia el suquet de llobarro, i a cada lloc hi tenien el seu degust. I el meu pare hi havia anat molt, inclús el va portar un dia navegant per tota la costa, i va dir, el Mediterrà, va fer una expressió que tu m'has donat una mica amb això de la pesca, diu, el Mediterrà és un mar pobre. Diu, i si es pesca més del que produeix, s'acabarà. I jo dic, això està passant. Si no es fa unes mides, unes vedes o el que sigui, no ho veurem nosaltres, els que estem aquí, però d'aquí 100 o 150 anys, quan veurem un peix, o com veuran un peix, l'hauran de, no sé, excepcional, no? Tot serà o de piscifactoria o cria d'edos, no? I després una altra, hi ha una anècdota, m'ho puc allargar una mica o no? Si no hi hagués ningú més a la taula, t'allargaria, però... Com ho farem, això? Això de la pesca, doncs, et sembla que ho portes dins. No sé si és l'olor de la mar o de lo que sigui. Inclús hasta el meu pare deia, si no has de tenir res per fer, per exemple, un bon arròs. O sigui, 4 pelosos, jo dic gratonells, 4 pelladires. I diu, si no tenia res, diu, 4 rullons de la platja també donaven gust. Sí, rullons vol dir pilaltes o d'això, diu, també hi donaven gust. Això ho ve de sentir i de veure a la cuina. La meva mare feia canelons en el foc, és a dir, posava dues totxanes i una llauna i feia els canelons, els posava dins, a sota d'aquí, i després foc a sobre. I com van tenir a dalt al poble una cuina econòmica, una cuina de ferro, que al costat hi havia un forn i hi havies de posar llenya, no? Bueno, ella, això va treure la rifa, no? Perquè li agradava molt la cuina i feia dolces i feia de tot. I, clar, això ho veus, ho vius, i quan hi pots, ho s'agafa, no? Deixem que facin una pregunta. Sí. Abans que pregunti res, m'he de posar quin dret de defensar. No, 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 ell ha parlat d'aquesta vinculació tan quasi íntima, des del naixement als 4 anys amb el peix i com si juguessin a la fireta, ja fregien. Gràcies a les, diguem, entrevistes que has mantingut amb la gent que tu coneixes, penses que aquesta és una mica l'origen d'aquesta relació entre els pescadors i la cuina, sí. O és un cas també a part, o diries que és una cosa bastant comuna? Ell li ve de l'infància. Que és una cuina així com general, la cuina marinera? La cuina marinera jo crec que neix a la barca. O sigui, el fet d'estar a la barca i el fet d'haver de cuinar els fa cuiners. I el fet de tenir el producte allà davant doncs fa que hagin de cuinar i que agafin la tradició que tenien de les receptes que ja els venien donades.
Em sembla que era en Salvador Mandorri, un d'aquí, deia, nosaltres l'únic que fem és cuinar el que hem après, el que ens han ensenyat. I crec que la tradició aquí és claríssima. Abans parlava amb ell i li deia que la cuina de mar, penso jo que és diferent de la cuina de terra. Tot i que sigui una cuina feta amb producte de mar, jo crec que és absolutament diferent, per les circumstàncies que tenen a la barca. Per la rapidesa en què ho han de fer, per la grandada de la barca mateix, no dona gaire joc a tenir unes coses gaire... Han de ser unes olles cilíndriques altes i que si es granda molt que no caigui a baix. I per la rapidesa que tenen, la cuina feta a la barca és una cuina molt ràpida, amb molt de foc i molt simple. Jo crec que a terra s'hi entretenen més amb les bases, amb les funcions poden ser més llargues, però que a mar no saps quan dines o no dines. Saps que, i a més, el dinar està fet amb una rapidesa impressionant. No? Jo hi veig certa diferència, amb això jo ho comentava amb ell. En el llibre és veritat que hi ha la gran majoria són receptes de barca, després hi ha la sopa d'arrat, hi ha l'arròs a la cassola, hi ha la sèpia amb pèsols, que requereix una cocció molt més llarga, amb picades, amb una cosa molt més barroca, però el que està fet a mar ha de ser rapidíssim. I ho veig diferent de la cuina que podien fer els pescadors d'una pesca més artesanal i que arribaven a casa amb el producte i el treballaven o no el treballaven, però és que a mar feien el primer vol, agafaven el que havien de cuinar, cuinaven, menjaven i tornaven a treballar, amb la qual cosa l'espai de temps no era tan llarg. El fet de cuinar no podia ser tan, no diria, tan barroc, amb coses amb bases més complexes, sinó que havia de ser una cosa molt, molt ràpida. Però sí que és veritat que tots diuen que això són coses que han après i que volen, tal com tu deies, conservar per tal de poder ensenyar als que vinguin de darrere. De fet, els plats que surten aquí són plats... Bueno, les que veig surten al llibre de Sant Solí del segle XIV. Amb una paraula, escabeig, que des de Catalunya s'ha transportat a la resta del món, però és una paraula que és nostra. I en el llibre de Sant Solí un mirava i ja parla doncs, de peix, amb vinagre, amb mel, que no hi havia sucre, encara no havíem descobert Amèrica, i utilitzaven mel, i utilitzaven fruits secs, però l'escabeig com a tal, imagina't tu, al segle XIV en parlen, però és que a més, ja ve de Pèrsia, ja ve de l'Orient, no? No és pròpiament d'aquí. No? Vull dir que possiblement aquestes receptes tenen una base ja que ve molt i molt llunyana, i la seva simplicitat jo crec que ens ho mostra. Aquesta simplicitat mateixa ens explica que no ha estat una cuina molt i molt elaborada, sinó al contrari, una cuina molt ràpida. Perfectament boníssima. Quim, bueno, una miqueta pots defensar-te, però... Jo crec que és el primer que has de fer. Si pots. Però també ens agradaria que ens parlessis de la presència del peix a la teva cuina, a casa teva. I els processos, els temps, tot això que ell ara parlava, que no té res a veure amb el producte, però també el producte que ell sí que ha esmentat, com ho viviu a casa vostra? No, jo primer de tot felicitar el Gerard pel llibre. És un llibre que sobretot m'apassiona perquè parla de producte, parla de gent i parla de cuina, no? Després també la Florià també ha pogut fullejar el seu llibre una mica abans de venir per ser... Però no, jo la veritat que sóc un defensor de la cuina tradicional i crec que la cuina que fem nosaltres, que tampoc és una cuina relativament moderna, es basa al final amb la bona estructura. No? Avui ho discutíem en un programa que fèiem al matí i que realment si no hi ha una bona base no es pot fer una cuina moderna, inclús Ferran deia sempre ho deia, no es pot fer una cuina moderna si no saps fer un sofregit o uns bons macarons. Vull dir, amb això estic totalment d'acord i que hi ha com tot un equip de gent jove que estem defensant al final el producte. Amb el tema del quilòmetre zero es recuperen espècies que es tiraven o diuen els peixos sense preu per donar-los un mercat. És un... El problema que aquí sí que és veritat que aquí trobem a faltar aquests senyors perquè tenen un coneixement d'aquests peixos que nosaltres no tenim. I que a mi, per exemple, el primer cop que vam intentar treballar amb vaca tremolosa, un peix que rampa enmig de la cuina, imagina't el cacau que hi va haver muntat. Ningú volia aquell peix, i això, que fot. I aquests senyors segur que se n'ha fet fars. I tant. Vull explicar una anècdota i veia un xicot, diu, si vols la vols matar, t'hi has de fer el riu. Amb el subsegüent. Però no ho havia provat mai, perquè no podia de no.
És veritat, es deia. A mi m'havien dit, que... No hi hagués ningú que m'hagi dit jo ho vaig fer. No, això es veu que era d'abans, quan un arribava a la barca per primera vegada i arribava... Les cabres de la barca remolosa, imagina't, li deien, mira, estic un pipí a sobre, que ja ho veuràs, és la manera que la mata. La subsegüent arrepada. El meu nano va t'enganyar, jo dic, treu aquest rap. I jo vaig treure aquí, que no sé què dir d'ell. M'has enganyat. L'únic que l'aguantava jo, quan venia una vaca tremolosa que l'aguantava amb les xarxes, no l'aguantava, eh? Vull dir, l'abandonava i agafava les javes, dir, el canya al timó, i el matava. Però el meu germà, veies el braç que li feia això així, de les sacudides, diu que si aquestes sacudides de corrent fossin seguides, ens tindrien una bombeta de 25 watts. Sí, sí, sí. Bueno, que l'amor en Palomares, no sé si tu el coneixes, i va fotre castanya, sí. I el tio van ingressar perquè... T'aportava el mar que passa. T'aportava el mar que passa. Això sí, va fer el mar que passa. Imagina't com que voleu que treballeu. Entro a veterinari i a pixar-me, va ser que està pixant. I això fer-ho dic, però és veritat, eh? Dic, jo crec que hi ha un esforç sobretot, inclús també, no sé si Palamós, penso a l'escala es feia un estudi, perquè es trobessin receptes i perquè inclús el pescador no té que tirar aquest peix, es crea un peix al mercat, nosaltres treballem una mica i fem un recetari pràctic perquè tothom pugui portar a la pràctica. Després jo crec, o sigui, que respecte total, més vinc d'un poble on hi ha història, on ens tiren enrere, i realment al·lucines una mica amb el que ell explicava, no? Li dic, l'escabeig, a mi l'altre dia em vaig enterar de que el gingebre també es feia servir la cuina catalana fa no sé quants anys, i va ser gingebre. Tothom, el gingebre és la mare de la cuina portada moderna, el gingebre. I l'altre dia un senyor feia un suquet amb gingebre i jo arribia per sota el nas, això és un suquet, què fa que pots? I de fet el tio va començar a explicar una miqueta i realment jo crec que fes la cuina també té aquesta màgia una miqueta on amb els seus coneixements, a més que gràcies que ens els expliqueu, després també una mica amb els coneixements, i després jo el que sí que m'he quedat al·lucinat, clar, nosaltres fem receptes de 3 i 4 pàgines, comencem 3 dies abans, que si no sé què, que si l'esfera, que si el producte, que si el deixem amb no sé què, el marinem... I aquí agafes la recepta, un dent d'all, oli d'oliva, un brinc de julivert, i unes patates i un rap. Clar, i jo no sabia quasi ni com començar, mirar això, no? I estic segur que li deia en Gerard, em va invitar, dic, segurament que si ens quedem sols a prop de les roques, dic, jo em moriria, i així una mica sobrevisquia, no? Perquè ja, però jo al·lucinat amb la senzillesa, amb la velocitat, amb una cuina molt ràpida, perquè és veritat, no és tan fàcil fer un bon arròs amb quatre patates o quatre pedres, no? Després realment és una cuina molt pràctica, però sí que el coneixement que tenen ells del peix, no el tinc jo, jo soc de la generació més de peixos moderns, no? De peixos del llobat, o del corbó, peixos també que a mi sembla, o semblava, que fins ara potser ens podem desmarcar una mica i recuperar una mica espècies no tan conegudes, el client ens demanava una miqueta, bueno, filetejat, jo tinc que servir el peix a casa meu, filetejat, i si em deixo una espina, o em quedo una escata enganxada, tinc unes bronques del que tinc, no? Després aquí sí que és veritat que algun crític gastronòmic ha invitat els cuiners a tornar a cuinar els peixos amb espina, perquè es diu que igual que els peixos, igual que la carn, amb espina són més bons, manté més el gust, igual que la carn et diu que és més bona cuita amb els ossos. I però clar, segurament que és una lògica, és veritat que la carn, normalment una carn rostida i després filetejada, té gust diferent i poder-te menjar tota una espècie, però jo estic una mica a la frontera d'aquesta cuina moderna clàssica, on se m'exigeix una cosa també més pràctica, la veritat. Jo possiblement menjar un suquet amb tot el temps, m'encantaria menjar lo a casa seu, però igual vaig a casa meva i potser el que prefereixo és per no embarrar el país, a vegades, doncs poder que estigui tot una mica més elaborat. Però jo crec que respecte total, crec que feia falta un llibre on realment es valorés també la gent, perquè molts de cops és un apartat que crec que ara ja s'ha fet també una feina des del Museu de la Pesca també molt i molt bona, que és aquesta persona que ha dedicat molt i molt, doncs tots que sapien pisot, que puguin explicar una miqueta i que ens quedi una mica constància d'aquestes receptes que dic, a mi m'agradaria, dic, i si el Florian m'invita algun dia a menjar un suquet d'aquests. Sí, algú, no, Florian, explica un plat dels teus. Però fàcil. Bueno, no, fàcil no, perquè... Fes-ho fàcil. Si no, mira, que a mi hem de revisar i portar... No, a mi igual, és la recepta més fàcil. La recepta més fàcil és fer el que deia ell, que és molt, molt ràpid, els que van a la barca, no? És tot en cru. No, fes el suquet aquí, que fas tu, el suquet de xoc, el suquet de... Suquet de barat, no? El suquet de barat. El suquet de barat, és un sofregitari, és a dir, poses una mica d'oli en la cassola, els alls tallats a làmines,
quan estan mig enrossits i tens una gotet de vi blanc, quan acaben d'enrossir i s'ha evaporat el vi, li toques la tomata amb el julivert. Quan la tomata està cuita ja hi pots posar l'aigua, o si tens brou o de peix, i les anxoves, o el barat, o les sardines. Les sardines traiem tant del cap i l'anxova també. Jo el que recomano, que jo ho havia fet i quan anaven a pescar el sardinal ho feien, perquè com que hi havia gana aprofitaven, i és a dir, agafaven les anxoves o les sardines, feien el suquet, no? Després portaven un plat fondo i es feien una torrada, i la torrada la posaven al fondo del plat, i les sardines a sobre, i després dos o tres cucharons d'aquell caldo. I mentre havia menjat les sardines, la torrada havia xupat del caldo. Jo que menjava una sopa, que era boníssima, no? Però tu dius sardina, i ho dius en singular, però n'havia menjat més de 10 de sardines. Només te vaig dir que, bueno, això era una dita del meu pare. Quan anaven a la barcada, es deia Sabiera, hi havia 30 famílies, als anys 1900 i així, hi havia 30 famílies que es guanyaven la vida de la pesca. Hi havia els salins, era un poble que vivia del mar, no? Inclús el golf, el sentit que en deien el golf de plata. I quan arribaven a la platja, hi havia un mariner de la barca que agafava les sardines i anava a fer el suquet. I deia, quantes en menjaràs tu? Diu, jo 20, jo 30. Doncs n'hi havia un que s'havia menjat fins a 70. Cada dia un amic més, cada dia una mica més. Quan acabaven de desempescar, perquè ja quan anaven desempescant, ja els coves mateix els aportaven als salins i ja els tombaven dins dels alagars, aquells que eren d'aigua sal, i ja no havien de fer res més, i s'anaven després a menjar el suquet amb el pa i el porró, que no fotés el porró d'allí, no? I es sentaven allà a la taula. Les sardines. Sentaven a la taula i això, bueno, això, ves, ja t'he dit que hi havia 30 famílies que allà a la Sarriera, que es guanyaven la vida, 30 embarcacions, i les famílies, les dones, el meu avi tenia 7 dones treballant tot l'any, fent pots d'anxoves, sardines amb sal, amb caixons de fusta, i en engarres. I cada dos dies portava un carregament a Flaçà, en el tren, tenien una furgoneta, un cor de pedals, i anaven, no sé si deien cor de pedals perquè tenia molt de pedals, i anaven a Flaçà per anar a Mercabar, al Mercat Central, i tenien allò que anaven a la barraca, i ja el que se'n cuidava d'allà ja esperava el gènere i ho venia. Peix salat. Aquí a Catalunya hem sigut pioners de salades d'anxoves. Ho hem ensenyat, inclús fins a la part de Galícia, inclús ells mateixos ho diuen, que els catalans varen venir allà a ensenyar-los el salazón. I del mar, quines espècies de peix ara mateix penses que tenen més potencial a l'hora de cuinar? Després li preguntarem la mateixa pregunta. Potencial sí, però el que passa és que l'oferta i la demanda, com que la demanda fa pujar els preus, no? Per exemple, la rascassa, l'iobarro, el turbó, el dento, el sal imperial, tot això ha pujat molt el preu. Però si fas un suquet, per exemple, d'unes aranyes o unes escorpres, o una rata de mar, no? També és boníssim. Tot el peix que surt de l'aigua, tot és bo. Tot és bo. És a dir, sigui fregit, sigui amb suquet, el que passa que té la molla de roquera, una molla de roquera grossa, la fas al forn i és boníssima, la molla, i és un peix que ho pots donar a les criatures perquè no té moltes espines, té una carn. I si tu fessis una molla de roquera al forn, aquí poses una base de patata i... Sí, les patates primer s'han de fregir, les cebes s'han de fregir, s'han d'esmortellir, és a dir, cuixar, que en diuen, no? Esmortellir i després, com que és un peix que en 10 minuts està cuit, després al forn el tens a punt, fas la base aquesta i poses vi blanc i oli i perro i això, i tenim el mollet a sobre. I de tant en tant, si va 10 minuts, al cap de 5 minuts, el treus una mica i agafes una mica de suc d'aquell i el poses per sobre, no? I si pot ser, fer-hi uns talls a dius de l'això, però res de llimona. El meu pare deia que la llimona l'havien inventat el Dolot. El Dolot? Sí, perquè abans, quan anaven amb el carro a portar el peix a Dolot,
estaven 9 o 10 o 12 a portar el pis allà. Si volen vendre, nosaltres, Rogers, heu sortit de la matinada, pius, no? I l'endemà es van queixar que no els havien trobat bons. Diu, i què tenien? Diu, és que no picaven. És que diu, no picaven. No, sí, sí, sí. Mico fermentat. No, nosaltres treballem amb una mica de tot. El que crec que el fet de nosaltres tenim ara, amb una carta, tenim llombus, treballem amb gamba, treballem amb turbot, treballem amb barat. Però jo crec que sí que a mi la feina meva és que vingui algú i trobi més bona la sardina que la gamba, no? Jo sempre ho dic, perquè la gamba jo la cuino i li fem quasi el mínim. És quasi agafar-la, cuinar-la lleugerament i servir-la, no? El repte està en peixos, per exemple la sardina, nosaltres fem una sardina curada a la sal. Sardines d'aquí, la sardina andalusa, una sardina és una mica més grassa, se'ns acaben, era com més agraïda en boca, perquè és una mica més gran i notaves més. Però a mi la màgia és intentar impressionar un peix humil, no? Com ho faig, això, la sardina? No, nosaltres fem, eh? Nosaltres estem canviant ara una mica, no? Per salar, només salem, no? Que ens trobem que les mines són bastanta gent i els punts de sal amb sal fina, com a casa. Però ens trobàvem doncs, que cadascú sala d'una manera, no? Sales dos cops o no sales o un sala més. I ara el que fem és com aigua de mar, una proporció d'aigua amb sal, i els peixos i les carns les marinem amb la sal. El que intentem una miqueta és que tota la sal impregni bé per tots costats i sempre una proporció igual. O sigui, tenim gramatges per pesos per infusió. Un llom de barat que pesa 40 o 50 grams té que anar doncs, un minut i mig amb una solució d'aigua doncs, un 30% de sal. Que de fet sí que és veritat que és més complicat al principi, però hosti, si m'ho fas el que és salat. Sí. Però ens trobem a vegades que hosti, és tot molt més precís. No? Ens trobem a la nostra família que intentem marcar tot una miqueta. No? De fet, aquesta, o sigui, fem una solució i fem com si féssim un boqueró. O sigui, una sardina neta, la tallem sense arribar al final de tot, i traiem el cap, i traiem la tripa, li traiem el tall de l'espina, però li deixem la cua perquè s'amatin els dos joms, o sigui, els dos joms sols. I fusionem i fem com un boqueró. Que és això que fèiem a l'estiu amb un gazpatx, amb una sopa de tomàquet, ho estem fent ara com un gazpatx de remolatxa. Però que queda una textura com greixosa, com molt bona, i realment és dels plats. M'han felicitat, això que ho dic, m'han felicitat més per aquesta sardina que no per un llobar, no? Xoca una miqueta més, després fèiem un barat, una persona ja l'ha pogut provar, que és un barat, també, o sigui, fem el barat, sobretot jo crec que amb el peix l'ha usat més d'ell que jo, perquè jo crec que els peixos no intentem fer els menjats com abans millor, diuen a vegades el record mort i has acabat de treure molts de cops a vegades amb peces grans i intentem que tingui almenys un dia perquè s'estovi una miqueta. Amb el peix blau nosaltres intentem que sigui diari. I el que fem amb el barat, o sigui, els filetegem, li traiem el barat, té com una membrana a la pell, una miqueta, que és com un tel. El traiem, el marquem amb un ganivet tot allò desespirat, o sigui, li fem com unes marques i el cuguem amb suplet. O sigui, una cocció directa amb un suplet. O sigui, més ràpid que el suplet, eh? No, no, no. T'haurem d'agafar les marques de la llava. Què li fem? O sigui, uns talls, vale? Un suplet, cop de suplet, el suplet al peix, i després el que fem és fer una cocció, quasi un forn a 200 graus, quasi un minut, no? O sigui, fem una cocció molt i molt suau, li hem fotut una castanya de 300 graus que dona més o menys el suplet o més, el suplet una miqueta, i després nosaltres busquem una mica els contrastos, no? Fes aquest plat, en aquest cas l'acompanyàvem amb una com una bandera esverginya escalivada, el contrastàvem amb l'àcid del iogurt, una mica de iogurt, i després anava amb una ceba encurtida. És un plat realment, sembla raro, però sí que segur que si el provéssiu, és un plat, ara és un suplet, una vagina de iogurt, un quim, està... Però realment són gustos que jo crec que des d'aquest plat també ens ha funcionat molt i molt, i realment impressiona més aquest plat que no. Jo crec que el llobar o tubó tothom s'espera una miqueta, no? I quan vas amb plats una miqueta diferents, fem un tartar de gamba de Palamós, quan dius que sota la gamba, sempre a la brasa, sempre a la cuita, que a vegades al sol la mengen ells, o si la couen amb aigua de mar. Vam dir, per què no fem un tartar de gamba? Tartar de gamba, agafem les gambes, va, les pelem, amb els caps infusionem l'oli, aquí sí que la tècnica ens ajuda una miqueta, i ja treballem amb una terra que és com una pols volàtil, que es diu maltodextrina, i el que fem és treballar aquesta maltodextrina amb oli de cap de gamba. I després què hi fem normalment amb les gambes nosaltres? Les coguem, separem el cap, xupem el cap i mengem la cua. O xupem la cua i xupem el cap. Llavors vam dir, vull fer un tartar, però que hi hagi tota aquesta essència.
O sigui, és emulsionat al tartar amb cru, tallat, sal, una miqueta de pebre, l'emulsionem amb fred, un bon fred gel o que agafi molta fred, i la mateixa gamba al picar-la deixa anar com una textura i l'anem emulsionant amb aquest oli, un oli de gambes, oli de gamba. I després no diu si ens falta poder xupar el cap. A mi com ho fem? Doncs farem aquesta terra amb més oli de gamba i ens donarà com una part cruixent. És un plat que jo crec que la cuina moderna, jo l'entenc així, no? Que ara tenia un sentit. Jo tinc que poder explicar els plats. Quan dissenyem cartes al Casamar, som un equip bastant gran ara, nosaltres tirem a vegades una mica. Escolta, m'agradaria, doncs una mica, no sé, el litoral, va, productes, fonoll marí, recuperem a vegades coses que dius, doncs potser es feia salivant encurtit, i jo m'he enterat igual fa dos o tres anys. I hi ha molt de fonoll marí, la fem amb precaució, perquè algú quan va enrenyar a la Noques, que és el que és protegit, i van tirar la cresta, escolta, no, això és protegit, hòstia, t'agafo una miqueta només. Però què és intentar agafar plats tradicionals i intentar donar-los una miqueta com una volta, no? I després aquí, aquest exemple de gamba, tartar de gamba, els parats, aquesta sardina, però després tinc una part de clientela que sí que em demana més els peixos convencionals, però això ens passa com el vi. Jo crec que amb el vi, me'n vaig un moment del peix, que és amb el vi ens passava. Arribaven els estrangers, el nostre sommelier diria, escolta, un vi de l'Empordà. No, Rioja. Un any, un altre any, tercer any, aquest sommelier segueix treballant, escolta, prova. Aquest senyor estranger, aquest client, prova un vi de l'Empordà, això és una altra cosa. Hem anat millorant, jo crec que el client també el podem anar, no et dic educar, però el podem anar encaminant una miqueta. Jo crec que amb el tema de la regió, el que sempre he dit al Casamar, el que m'apassiona és quasi poder explicar el que hi ha darrere de cada plat. No? Doncs hi ha una història amb la gamba, a més ara també s'han posat que es pot anar a pescar la gamba, hi ha una història amb els vins, es poden visitar quasi tots els cellers, hi ha la història de l'arròs de pals, tots coneixem d'allò, jo treballo amb la Verga de Sol, el puc trucar i enviar-li uns clients, i jo crec que també hi ha un valor afegit amb el turisme que fa que la gent que arriba en aquesta zona ja no té prou amb el sol i platja. Jo crec que tots els ajuntaments en són molt i molt conscients i s'està creant una organització de gent curiosa, de gent que necessita aventura, de gent que vol conèixer. I a mi és el trampolí perfecte d'aquells, els que van a la gamba, els pescadors, que tota aquesta gent amb ganes de fer coses tinguin un destí i a mi podeu ensenyar. Dic, hòstia, perquè a més ens fa únic, ens fa exclusius. Al final, en molt poques zones tens una quantitat de producte tan i tan bo. Aquí la gent amb 20-30 quilòmetres pots visitar cellers, pots anar a pescar la gamba, pots anar a veure l'arròs, que te l'has menjat o que te'l menjaràs. I a mi és una miqueta, sobretot, un global, no? O sigui, cuidar el producte, el que comentava, també és un tema molt interessant, és sobretot cuidar. Perquè una mica l'ecologia, o sigui, defensar el mar perquè tinguem peix tots, a les escoles s'està fent molt, jo tinc nens ara, diguem, a l'edat escolar, i, hòstia, el reciclat, pa, per les gallines, els horts, l'ecologia, és un tema que jo crec que tots estem molt predisposats i és una zona que crec que tots perquè puguem disfrutar-lo amb nosaltres i sobretot la gent que ve. Gerard, i aquesta nova consciència que ella està apuntant, com veus el futur d'aquesta cuina marinera, versionada, reimaginada, reformulada, i la pervivència de les formes tradicionals encara? Jo veus possible? Home, només faltaria. Jo crec que el secret, ara en Quim parlava del barat aquest, el barat és un barat, el barat no té més història del que és. Però fer-ho arribar als límits d'alta cuina que ho fa arribar en Quim és una cosa que ennobleix el producte i que el posa a dalt de tot. No? Abans en Quim parlava dels peixos més convencionals, no? De flaps, no? Que està molt bé, només faltaria. Però jo crec que ells, no hi ha més quilòmetre zero que el que tenen els pescadors. O sigui, els pescadors, si no en són els inventors, és el quilòmetre zero per excel·lència. No? Ell parlava de rates, aranyes, gats, molles, peixos així, jo crec que ells el que han de fer és agafar aquest peix i saber-li donar el mateix que ha fet amb el barat. Jo crec que són dues cuines que no només poden perviure, sinó que han de perviure perquè són dues coses que no tenen res a veure. L'altre dia parlàvem amb l'Anna i el Quim, la pesca tradicional, el cuiner de barca tradicional, comparat amb l'art seria un paisatgista i en canvi ells farien art abstracte d'avantguarda, no? Més o menys. Per entendre'ns d'una manera molt bàsica, si vols. Però jo crec que el futur de la cuina, almenys aquí, és tot el que ens està explicant aquí. Sí, però quan aquests senyors ens expliquin tot, perquè al final necessita molta cosa, tenir informació, o inclús que ens reïn. Jo tinc a vegades clients que diuen,
No, a veure, és com, jo què sé, si comparem, per exemple, amb la literatura, jo sempre explico que un no es pot posar a escriure si no ha llegit abans tot el seu cànon literari des del segle XV al català, fins al XIII, amb el Lluís, fins a l'actualitat. Doncs el mateix passa amb un cuiner. No, tu pots fer sonets de l'anglès, sonets no, però poesia d'avantguarda, o sonets d'avantguarda, no ho feia, però per fer-los has de conèixer tota la teva tradició, el mateix passa amb la cuina. Per poder arribar a fer el barat amb el suplet, el no sé què, doncs suposo que darrere ha d'haver-hi tota la tradició. Perquè tingui sentit, no? Home, esclar, discurs, eh? A part que això, a part, no només això, sinó que el que penso que és molt important és el que ens anomenava en Quim del nostre territori. Si sí, estem en un territori, en l'Empordà, que tenim de tot. De tot, a molt pocs quilòmetres, amb molt poca distància, i jo crec que la feina d'ells és preservar la tradició, però la feina de Quim és portar-nos més enllà de les estrelles. Jo sempre poso l'exemple, i no m'agrada, però i nosaltres anem bastant a França, i penses que a França ho tenen, inclús ho preuen massa, no? Sí. És un gran exemple, al final vas i els seus vins, els seus allò, sí, i una feina excel·lent, eh? Però és veritat que jo crec que aquí ens falta, que ja ho estem, ja ens ho estem creguent, de que ho fem bé, tenim un espai únic. Jo sempre explico aquí que te'n vas a zones d'Itàlia, a buscar el cine, i la carta és que és cebes d'un poble que està a un quilòmetre. El vi, que el fa dos carrers cap allà. La carn, que és d'aquesta granja que tenim aquí al cantó. Si no pots anar més enllà, potser és una mica exagerat, però és que aquí, quan fa que les cartes dels restaurants comencen a tenir coses nostres. Sí, jo crec que és el moment que ens ho creiem, és el moment que ho venim. De fet, jo crec que aquí també la feina de sala, que ara s'està posant molt, però és veritat, al final poder explicar una mica que aquesta conversa una mica són els embaucadors, aquest peix, que els cabrers sàpiguen una mica d'on ve, que sàpiguen aquest discurs que a la cuina no podem explicar client per client, però és veritat, digues, és un territori únic. I un poso a la terrassa de Casa Mar, i que avui hem estat a la barraca d'Illes de Mariu, i és que al·lucinaven. I portes estrangers a les barraques i fas un... I és que es queden com dient, sabeu el que teniu, no? I no, penso que ens som tots molt conscients, però és treure una mica de pit, i més tenim arsenal, tenim uns cuiners que ens han... Dic, el meu cas és quasi fàcil, perquè hòstia, en Ferran Allà que ha fet una escampada... O sigui, ja dius Catalunya, hòstia, com Catalunya cuina, ja tenim un... Però ja es falta creure una mica això i creure-hi sobretot. I jo crec que... Jo crec que, per exemple, el que és estrany és que puguis anar a un restaurant... Parlo de Palamós per la proximitat amb el port, eh? Que puguis anar a un restaurant de la Planassa de Palamós que està a tocar del moll, trobis llenguado, bacallà i calamar i no te trobis pues, els peixos nostres. No, no. Em sembla com, hosti, com una mica sorprenent. Sí, el barat, per això se m'ha perdut una mica l'espècie. Eh? El barat, abans, quasi, te vaig dir que aquí al Catalunya, en una veïa que hi ha que se n'hi ha Sant Callador, el barat no hi cabia en allà. No hi cabia. És a dir, inclús quan anaven a pescar l'anxova, el cito, barrejaven amb el barat petit, que en deien canins, no? I vinc a escollir l'anxova i el barat petit a l'aigua, no? I és anar perdut la mena. Ara quasi no s'engafa. Si s'engafa molt poc de barat. Inclús hasta les barques de rastre engafen. Perquè avui en dia la tranyina es pesca completament diferent com es pescava abans. Vull dir, aquest barat s'ha florejat més, també? Sí, però no... És a dir, s'està perdent l'espècie. No sé si és perquè degut... Jo sempre m'ha agradat una mica els ecologistes que miressin una mica el mar està contaminat. Contaminat vol dir els rius no baixin com baixaven abans. Nosaltres és a dir, teníem un problema amb les aigües marrons, les aigües de pluja, però no, el problema era que les xarxes feien dues corrents. I a vegades que havies de carregar de peix i la xarxa te quedava tota plegada de les dues corrents. Però aquests rius, que quan plovia, que era a la tardor, que plovia molt, portaven nutrients. El fitoplàncton, el plàncton i tot porten nutrients. Ara no, ara se'l queden els pantans de sal i se'ls queda tot això. És a dir, ha plogut molt ara i veuràs aigües marrons ja no se n'han vist mai més. De què se n'ha fet el múscul, que no hi ha ni múscul a les roques? Ara hi ha una alga invasora, una alga marrón invasora. Abans deien que també la colerpa taxifòlia, que... Venia de Mònaco. Sí, venia de Mònaco, se li va escapar a...
És un peix que es menja la cua. Si no hi ha músculs, no hi haurà sars. Els sars esperen que hi hagi un temporal, hi hagi un gargal o això, perquè els músculs són de l'any. Diu, és que els arrasen, és mentida. O sigui, encara que els arrasin, l'any que ve hi torna a haver els músculs. Perquè inclús posaràs una cadena i aquella cadena, sense posar-hi músculs, s'hi crien els músculs. És perquè venen, les larves venen a flor d'aigua. Igual que tot el peix. Per què la sardina va a desuar en les desembocadures del riu? Per què? Perquè quan neixen els alevins, que si la sardina deposita els ous a baix, al cap de 3 o 4 dies l'alevi puja a dalt. És microscòpic, però té nutrients que baixen del riu i allà s'alimenta i s'engreixa. Si això no ho té, la meitat es moren. I l'altra meitat se'l mengen les tonyines, se'l mengen les bonites i l'altra meitat, i una part, doncs la persona humana. No? Ara el sector estan pescant ara a l'anxoveta de pita i després volen a l'estiu de farla grossa. No. El que t'ha dit que Campà ho deia, això. Deia que el Mediterrani és un mar pobre. Si s'agafa més de peix del que cria, quedem a zero, no? Sí, jo crec que hi ha aquesta consciència major entre tots. Sí, però també... Procurarem cinc més amarats. Jo crec que... Sí, i tant. Cert, tu ho fas amarat, si ho fas obert, l'obres pel lloc o l'obres pel... Pel llom. I amb fregit de maïs oliver. Ara és el moment, ens agradaria que, aprofitant el privilegi d'aquestes tres persones que tenim aquí davant, poguéssiu fer, si voleu formular alguna pregunta, en general, o alguna qüestió directament a algú d'ells. Si és que tenim... Mira, tenim una allà. El que volia preguntar, no em sabria ni bona nit a tothom. Aprofitant... Ja te sento. Aprofitant aquesta última intervenció, si tots els pescadors a Palamós o... És que no ho sé, si va o no va. Sí, volia preguntar si tots els pescadors tenen aquesta consciència de la preservació del medi ambient. Perquè a mi em dona la sensació que pescadors com tu, que us heu mamat, per dir-ho d'una manera, des de petits, us n'adoneu. Però a vegades aquestes grans barques em sembla que donen la sensació, és una sensació, que el que interessa és poder tenir quants més diners a final de mes millor. No sé si això és així o és una sensació meva. No, és a dir, la pesca, inclús hasta el pescador, el mariner, el tòtem que anava a pescar, ha plegat i se n'ha anat. Ara la majoria de les barques de les canyines porten gent forànies, no? És a dir, gent de o magrebins o el que sigui. Crec que era una anècdota d'una barca de Palamós que després se la va vendre perquè va dir això és impossible. Resulta, no és per criticar, és una fase de real, no? Doncs la matinada tiren la xarxa. I es veu que van tirar una mica massa a l'alba i resulta que quan eren a mitjan que anaven cobrant la xarxa va sortir el sol a l'horitzó i els 6 o 7 que es tiraven la xarxa van abandonar la xarxa i van fotre a fer la reverència i el patró es tira la mans del cap i diu, si ara perdem la xarxa, una xarxa que valia en pessetes 15 o 20 milions de pessetes, valia la xarxa. I des d'aquella feta, es va vendre la barca, va dir, no puc anar jo amb gent així, és a dir, eren mariners, ho tenien, però la gent el tòtem que tota la vida ha anat a pescar, es van perdent. I les barques de rastre, cada dia, abans portaven una barca de rastre que era 200 quilòmetres o 500 de potència, i anaven 10 o 12 persones, avui en dia són 3, amb una barca de 1.000 cavalls o 1.500 cavalls. Per què? Perquè tot és hidràulic, tot és a base de maquinària. Però, a la pregunta que tu has fet, de si hi ha una major consciència entre el sector pesquer, diem de Palamós, perquè el tenim a la vora, podríem dir de tota la costa catalana, la meva resposta seria
lògicament hi ha una consciència superior, de la mateixa manera que la societat cada vegada tenim una consciència major. Fa quatre dies era impensable que als locals no hi hagués gent fumant. I dèiem que això era impossible i que aquest mal hàbit o hàbit seria difícil d'erradicar. Jo recordo que els metges te rebien a la consulta mentre ells fumaven. I entraves i et deien que tenies això, que tenies allò, apagaven el cigarret i continuaven i cridaven el següent. Vull dir que és veritat que hi ha una major consciència per una cosa molt evident, pel que ha dit ell. Si l'anxova és més petita i ho veuen cada dia, no poden al mateix temps explicar-se un relat diferent al que la seva experiència demostra. Però això, lògicament, xoca amb un problema social, i és, i mentrestant, què? Com ho faig? Aquest és el punt d'equilibri, és, podem seguir fent sostenible aquesta pesquera, des del meu punt de vista, amb embarcacions, amb sistemes de pesca, amb tripulacions, com sigui, perquè ara si són d'aquí, si són d'allà, ara això és un relat també que està ja superat, perquè a tot arreu són d'aquí i són d'allà. És, podem de manera equilibrada seguir extraient del mar el nostre sou, que no és salari, o el nostre benefici guany, sense malmetre ni el medi ni l'espècie, que per nosaltres és l'objecte, diguem, el recurs a partir del qual ens guanyem la vida, penso sincerament que es guanya. Les mesures que estan prenent de dir, ara fem, no fa tants anys d'això, però ara fem dos mesos de veda, en el cas de l'arrossegament de Palamós, o eliminem un 25% de la flota, lògicament és forçat pels resultats, però en l'evidència de que si no fan alguna cosa, tal com també s'ha dit, això s'està acabant, s'està esgotant, de la mateixa manera que s'estan acabant tots els recursos, diríem, del planeta. Vull dir, aquest perquè és pesquer i el tenim aquí a la vora, però parlaríem dels bolets i parlaríem del petroli. Justament una mica és això, no? Sembla que s'ha d'imposar aquestes vedes i s'han d'imposar aquests sistemes de pesca o aquestes d'això, perquè no hi ha la consciència del propi patró, de la pròpia embarcació, de que si no es fa això... Vull dir... No, les vedes les munten ells. Les vedes, per exemple, la veda de la tonyina, la veda del sonso, la veda de la... I sí, són programes que fan el mateix sector. Les impulsen ells, lògicament, amb el suport, l'experiència del sector científic i que investiga i no para d'investigar i està fent des de fa 25 anys tocs d'alerta, però que ara aquesta alerta jo crec que ha calat a l'interior de la gent. Quan un pescador pren la decisió de canviar la malla de 40 centímetres a 50, ell sap que se li escaparan moltes gambetes. Gambetes que formen part de, diguem, del seu guany, però ho fa en benefici com una inversió, pensant que l'any que ve aquella gambeta ja serà mitjana, que li passarà més i li multiplicarà per 4 el preu. Però és veritat que, com qualsevol empresari també, no tothom va a la mateixa direcció, perquè cadascú és propietari de la seva barca. I com aquí no tothom, diguem, tots els que tenen restaurant, no tots treballen en la mateixa dinàmica. Perquè cadascú s'ho dirà. Jo m'agradaria afegir per tot, que amb això és veritat. Jo sé una miqueta, no sé els anys que fa que es fan vedes, sí, parlant una mica fa acabar la gama, i vull dir, aquí ens estem plantejant inclús allargar les vedes. També s'estan treballant, penso, perquè no sé com es diu, no, les portes no siguin tan agressives amb el sota, sí. I ara hi ha un projecte, quan es dic Sèpia, m'ha vingut un projecte que és el projecte Sèpia, que també és de gent jove per intentar, doncs, tornar amb els ous. Jo crec que hi ha una part de gent, però això jo crec que passa amb tots els oficis. Gent que no se'n vol donar compte, o ja no li toca donar-se en compte, i va fent perquè tota la vida s'ha fet així. I abans és veritat, a mi em xocava, hòstia, doncs pum, no surt prou gamba, doncs, a més de fer aquest crit d'atenció que has dit tu, fotem més motors a la barca perquè puguem arrastrar més, no? Una miqueta, ara està totalment... Jo crec que també, en general, des dels últims 15 anys hem canviat tots molt amb això, no? Inclús amb el tema de la salut. I jo crec que ara hi ha molta i molta gent, o sigui, jo crec que amb el transcurs de 10-15 anys, aquesta gent que no ho fa malament, fa com sempre, doncs possiblement ja serà al final amb els fills o qui sigui, seguirà una miqueta amb projectes molt més delicats, amb gent amb ganes de recuperar aquest projecte, sí, que està en marxa, penso, i si troba la subvenció començarà d'aquí poc,
si a mi m'informen, jo des del meu, també, doncs, conyo, si hem de treballar un peix perquè ajuda, sí, treballarem, sí, sí. Si els pescadors, aquestes comportes que hi ha més agressives, les substituïm per unes menys agressives, i si les vedes són una mica més llargues, el pescador torna a pescar més, i jo crec que de mica en mica, la idea de tots, en general, anem tots perquè tot duri, perquè tots puguem passar allà, perquè el mar sigui igual. Sí, al País Basc, i continuant les seves paraules, em sembla que durant 5 o 7 anys han fet vedes radicals de peix blau, sí, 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 sí. I ara estan agafant el peix blau. El sector és un sector que jo... És l'únic que hi ha a la Península Ibèrica, surt del, sí, del Peix Basc. Hi ha un cos social que és 5 anys, aquella gent... Els hi li donaran durant aquests 5 anys. Que és complicat també, perquè tu vas amb l'escolta, clar, tu cada mes has de portar calderons perquè els nens mengin. Si aquest senyor té que anar a la gamba i un dia em pot agafar 30 quilos més, digues, ja et posem el cas també, i escolta, li foto gas i 40 quilos més, que a mi al final de mes, aquí també és molt fàcil dir, escolta, no, va, és que... No, hi ha una cosa també, que solen ser empreses familiars. Totalment. Sí. Totalment. Per tant, el que els interessa és la continuïtat. No és allò de dir, mira, jo moro i que es mori un peix. No, al contrari, interessa que hi hagi una continuïtat. I en aquest sentit, jo pel que veig, els pescadors ara són els primers interessats en que demà pugui haver-hi més peix. O sigui, no de dir, m'ho menjo tot jo i se'n vagi, sinó al contrari, són absolutament conscients. Tenim una pregunta per aquí. No, parlant d'això justament, jo volia comentar de la reina. Jo quan era una reina, un parell, tres o quatre, en teníem prou. I des que ja l'he anat, a mi m'explicava un company que un dia va trobar allà a la cara estreta uns tios que anava a Saco Paco amb les reines, amb una furgoneta, amb una nevera i tal, que ara... Jo no sé si... Era en Gerard. No sé. Realment, jo veig que n'hi ha menys. Jo crec, començo per la part dolenta i després anem a la part bona. Jo he estat molt al restaurant amb els anys de crisi, gent que es guanyava la vida amb el que podia, no? Fes caçadors esportius de coets, mariscadors esportius, intentant defensar una miqueta. També algú cop m'hi ha sorprès perquè vas dir, escolta, jo entenc molt bé que tu tires al mar, pesques dos durades, una te la quedis, la millor és tu la teva senyora, i l'altra la vulguis vendre per fer un petit negoci. Hi ha gent que també ha volgut fer negoci, jo hi he vist zodiacs plenes de peix, i vol dir, va haver-hi 200 quilos de peix. I quedar-me mirant a la persona i dir, tio, no et fot vergonya? Una cosa, estem pensant, i hosti, una època complicada, m'he quedat sense feina, vaig a pescar i vendre, escolta, ja un moment. Et dic també que hi estem d'acord o menys d'acord, jo també busco la frescor i a vegades he comprat peix a vegades de gent furtiva, i bolets. Intentant buscar la qualitat i per intentar, doncs, fer una... Però hi ha un moment que dius, escolta, també jo crec que ajuntaments i tot s'ha posat molt estricte. O sigui, tot el peix i tot el marisc que hem de comprar, hi ha moltes i moltes dispersions, s'ha de tenir una llicència mariscador, on te passa per llotja, on te queda tot això. Jo crec que ara està molt més controlat, les campanyes, en aquest cas aquí a Palafrugell, el que s'intenta és, hi ha un seguiment exhaustiu del restaurant que fa estar a la campanya, té que tenir una llicència mariscadora. I jo crec que aquí també hi ha consciència. Jo m'he trobat uns anys, una miqueta més, que segur que hi ha gent que es fa estir al mar, segur, però jo crec que menys, i el que ja volem tots és que les campanyes funcionin, que el producte duri, i que he fet una mica, sempre hi ha trampa, però jo crec que les institucions s'hi han posat, jo tinc inspeccions igual amb els 20 anys que porto la vida a casa mar, durant els últims 5 anys no n'havia tingut quasi cap, i en poc temps n'he tingut potser 8 o 9. No, que està bé, registres sanitaris, on compres el peix, on compres el marisc, d'on surt, traçabilitat... Però bé, al final et dono feina que tot funcioni. Però amb el tema dels furtius, hi havia un moment que me'ls mirava, hòstia, una pobra, no sé si... Hi havia un moment, el dia que vaig anar a la feria, que dic, també em va acabar l'ànima, eh? Però mira, que tinc, apujat amb una feria, que ara tot meros, que són hòstia, dius, però on teniu? També hi havia bestieses, però... I això que tenim dels marissos, que nosaltres no podem dir marissos, de la reina. Què n'opines? No, és que no em quedarà ni una. No, desapareix. Inclús aquesta reserva que hi ha, per exemple, aquí algú, encara això es reproduiran una mica, però ha de comptar que hi ha gent, i sempre hi ha la picaresca, no? Feta la llei, feta la trampa. Hi van amb botelles, emplenen sacs, els deixen a baix l'aigua,
surten, se'n van, i l'endemà tornen amb una zòdia i treuen el sac. I les han fet a pulmó lliure, no? Però a més, si només fos el de la gruïnada, que és una època com el de la gamba, però és que ara inclús et sembla que a Sant Feliu hi ha una fàbrica que fa platé de groines, creuríssim, de groines. I clar, inclús el ple estiu, la groina no és que no sigui dolenta. En ple estiu no em pots menjar més de 5 o 6, és un marisc. El marisc és molt fort, vull dir, el que pateix d'àcid úric, és a dir, és un menjar molt fort. És a dir, clar, em fan a l'estiu, em fan a tot temps. Si només fes aquest dos o tres mesos de la gruïnada, després donaria temps de repoblar-se i de créixer, perquè també creixen molt ràpidament les gruïnes. Sí, sí, sí. Recorda la lògica de la vida i de la natura, que és la lògica de l'empresa i dels humans. No, sempre jo estic amb això de notar que si es pesca més del que s'està criant, bé, hi haurà un moment que s'acabarà, no? I ho perdrem, no? És a dir, inclús estava parlant ell d'això de la sèpia. Nosaltres, és a dir, jo i el meu germà, hem sortit a Talassa, principalment el meu germà, d'inventar, és a dir, inventar, abans ho fèiem, i posar uns feixos de mata, que se'n diu llentrisca, o dels serans, el gran tampoc em pots agafar, perquè som protegits. Ara, per qualsevol cosa, ha de demanar permís. Llavors, me vaig trobar una anècdota, aquest estiu, jo vaig demanar un permís per posar ponedores. És a dir, és una corda amb uns feixos lligats i a cada 10 o 12 metres una pedra perquè el temporal no se m'emportia. Llavors, vaig demanar permís a l'Estartit, a la zona aquella de Reserva, no van donar el permís. I el meu germà m'havia de portar de l'Estartit i al dematí jo vaig sortir i ja tinc el permís, sortiré, no? Carregant-ho amb una plena de feixos d'això. I sí, i el cap de res, prrrr, la Guàrdia Civil de Mellà, no? Me va demanar hasta la Bíblia, me va demanar. I me va mirar el motor, ¿para qué es esto? Coño, no és per a pescar, és per a que les sèpies pongan sus huevas allí i d'això, per repoblar. Lleva redes, lleva focos, bueno, ho van mirar tot, si les bengales, l'extintor, si el motor coincidia. I a més a més vas acabar molt. Sí, que no vaig acabar, vaig estar a punt de tornar-nos a llevar i anar. De fet, que vols ser un bé, i ara aquí, a tots els llavors, i tinc una de les fotografies que m'agrada fer un... Si tenim més preguntes... Una pregunta. Una altra. Ara que parlàveu de la qualitat del fet aquí i del barat, no? Que el barat no n'hi ha. De la qualitat i del... No n'hi ha tants com hi havia. Del barat, que pràcticament no n'hi ha ni així. Si tu vas al mercat i el barat doncs no és d'aquí, perquè com que no em surt, que és el que dieu i tot això, bueno, és un altre lloc. No és el mateix fer un suquet, que dèieu que podíeu fer un suquet de barat amb un barat recient pescat o així, com un que no saps d'on te ve. De manera, el clau no t'ho diguis. Jo no volia dir una cosa, les cabres que n'hi havia moltes, han desaparegut. Sí, sí, les cabres... Jo vinc de família pescadora, soc de Llafranc, i... Sí, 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 les cabres... ...també allà, i hi ha moltes coses que han desaparegut. Sí, sí. Això, i ara hi ha molta cosa que és de fora... Hi ha... Però ho hem de la depuradora, que està fotent tot el polis per faig, que és el mar, que és un desastre total, i hi ha altres coses, que aquí estaria molt de temps. No, jo crec que al final amb la qualitat també és veritat que a vegades hi ha més oferta i a vegades menys. També has d'adaptar-te una miqueta, jo crec que hi ha una cosa que no enganya, que és la llista, que és tu vas al mercat i al final és tu fent una mica, avui els barats no estan fins o porten molt de menil, doncs faré un suquet a bac. Jo crec que aquí també nosaltres una miqueta és, aquí el cuiner és una mica tenir la feina al cuiner, escolta. Però vull dir que quasi no hi ha res aquí. Home, jo crec que hi ha un problema que tenim molts de cops. Jo crec que a vegades també aquí potser al mercat a l'hivern és més tranquil i sembla que no hi ha peix perquè també les parades i la condena tant. No sé si entra un tema més tècnic de cada... Jo crec que peix en surt, no sé, la candidat d'abans potser no, eh? I aquí ho poso.
I sí que és veritat que he sentit gent amb les galenes que comentava aquella senyora, diuen que clar, que també m'agafen els dos o tres primers mesos i que cada cop han d'anar més amb bany a les més grans. Dic, tot això és el que és cert, però dic, peix, possiblement dic, una mica menys, però jo crec que encara hi ha una oferta. Oh, el millor això de l'escala d'aquest any era del Cantàbric. Era que era salada a l'escala, però el Cantàbric com la gran majoria de joves salades. Ve del Marroc i ve d'Argentina. Diuen que el 20% del que mengem és d'aquí i la resta, perquè som un país consumidor de peix, la resta diguem, no són capaces les granges de collir tant de peix, però de totes maneres hi ha peix. Tant de peix com que fins i tot en falta, per entendre. I en falta perquè els pescadors el porten al mercat. Ell ha dit una cosa com de molt sentit comú. Cal conèixer-ho, mirar-ho, ell sabrà si el Roger no és d'aquí o d'allà, sabrà si és de Fang o és d'Alguer o de Gratissà, sabrà si és de Tossa... O si s'ha posat llimona. O si n'és de Sabrà. Un parell de llimes. Que no es pugui, és a dir, això encara que sigui un quim o un bon cuiner, aquest no puc, una, jo què sé, una salpa, una gerla, coses d'aquestes, es poden... Els pescadors, jo penso que jo ho he sentit tota la vida, el que deia ell, com peix de mar. Saps una guisa, una guisa. El meu llibre jo, a salpa amb arròs, o a salpa amb arròs, ni per fumet. Sí. A més, hi ha una anècdota, si la sabeu, hi ha una anècdota, bueno, una dita, salpa i dona tot l'any és bona, i dona i salpa tot l'any se palpa. Jo me'n vol, amb aquesta de la Gisa, aquesta només és el que fa. Amb el cas de la Gisa hi ha un cuiner molt conegut, que és la Calderón, que ha fet uns embotits marins, que són tot com símils de botí, i al final es va basar amb la Gisa, perquè és el va estar mirant, i és el peix que més s'assembla, que més proporció de greix té, més semblant al porc, com a animal. Realment hi ha una proporció de botits que realment val la pena perquè és feina d'estudi. De, t'has de sentar, has d'anar provant. I jo crec que amb el que ell deia, també tenia un problema, jo crec que d'aquí uns anys, i pocs, ens menjarem hasta les meduses. Estic segur. Hi ha llocs que la Lliça o els ulls... No, la Lliça... La Lliça s'ha de conèixer molt bé. Hi ha la Llobarrera, la Lliça de la Llobarrera és tan bona com la Llobarro. Nosaltres que anàvem a pescar Llobarros en Vitoria i agafàvem una Lliça verda, diríem Lliça verda. És a dir, agafàvem la Lliça amb el Llobarro. Perquè la Lliça de la Llobarrera sempre va al fons. Igual com el Galta Roig, el Galta Roig. Si mai compreu una Lliça i veieu que aquí té una cosa groguenca, és un Galta Roig. Aquell és boníssim. Per fer patates, fregida de la manera que vulgueu. Però després ja en diuen els capplans. Els capplans són aquells bàndols de Llisses que entren dins dels ports i sempre van a flor d'aigua. Aquestes tenen més gust de petroli que no. O més no portes d'estir. Després hi ha una altra cosa de la sardina. La sardina, per exemple, la sardina petiteta, és més aviat d'aquí del Mediterrà. Abans era més grosseta, però ara no la deixen quasi créixer. Però si voleu menjar sardina que tingui un sabor, perquè si la sardina és del dia, més aviat, el que deia ell, és insípida. No té sabor, un sabor de sal o de salmarró. Nosaltres a casa el que faig és, si em compro d'un quilo, posar-lo dins d'una escorridora i un plat a sota i a la nevera. Però amb sal, sal d'aquesta fina, amb salses i menjar de l'endemà o al cap de dos o tres dies. No? Però l'endemà, tu agafes, o al cap d'un parell de dies, agafes tres o quatre sardines, mitja dotzena de sardines d'aquelles, li tires al cap,
i una mica la cua, els afregeixes i poses els dos ous ferrats. Aquesta hora... Si canela fina. També els emociona. Sí. No s'hi dona temps, no s'hi dona temps. Mare, un pare, però ja... El teu pare havia explicat, també, a vegades que amb mal temps, i potser també, potser per acabar, que després tenim la seva d'aquest plat famós, Mar i Muntanya, que també hauríem d'aixecar la bandera, també els de per aquí, parlava de que quan tenia una escopeta a casa vostra, sí. I s'enfilava per allà i al cap de 5 o 10 minuts surt, baixava amb un parell de conills. Sí. En aquella època. I tant. Jo ho he fet gran, avui en dia l'ecologisme. Avui en dia tothom té la seva carn i a l'abast de tothom. Abans de dalt a Begur matava un xall un cop al mes, etc. Doncs a casa sempre hi havia una cassola amb conills rostits, però rostits enterrats de greix. No hi havia neveres, eh? Sí. Conills i perdius. I anàvem a buscar mongetes i les fesoles i patates que collíem per l'any perquè tothom tenia el seu hortet. I el meu pare tenia els anys, va néixer el 22, però els anys abans de la Guerra Civil, tenia 70 gallines que corrien per la platja de Sarriera. 70 gallines, eh? Clar, no hi havia ningú per la platja de Sarriera. I sempre eren per allà a la platja, que sempre hi havia una muntanya de càscara d'arròs. Hi havia el molí de pals que tirava la càscara d'arròs i elles no es menjaven la càscara. Entremig de la palla d'aquesta d'arròs hi havia la puça de mar, és a dir, el puagó de mar, no? I ell menjava. I, bueno, era... Una vegada el meu pare es va fer fer jove, va fer fer una truita de 30 ous. Oh! 30 ous. Era una altra manera de viure, no? Vull dir que, a més, la gent ara, inclús, el meu pare va morir a 87. Un oncle que tenia va morir a 96 anys, era del segle. Tenia la meva àvia de la part de Fornells, va morir a 97 anys. A 90 anys, és a dir, a 97 anys no havia portat mai mitges. I a 90 anys remendava la xarxa sense ulleres. I havia anat tota la vida sense mitges. I va morir a 97 anys. I, és a dir, portàvem una vida molt sana. Diu, el xavall que demà... Ara volen cuinar amb aigua de mar. Dic, el dia de temps enrere... Fins ara s'acabarà el peix i ara s'acabarà l'aigua de mar perquè... No, si no hi ha més preguntes i si voleu dir alguna cosa més per tancar una mica la tertúlia, teniu l'oportunitat de fer-ho. No, jo pensava en això que deies del mar i muntanya, que és la gran metàfora de la nostra comarca, no hi ha més. La nostra cuina és mar i muntanya perquè la nostra substància està feta de mar i de muntanya, a part de com va néixer, que potser possiblement era una necessitat en aquell moment, però que ara s'ha convertit en que és la nostra bandera, el mar i muntanya. Sí, el mar i muntanya, per exemple, quan a l'hivern passava molt de mal temps, doncs reunien tots els pescadors, i uns anaven, per exemple, uns anaven a cacera, uns altres anaven a netejar vores i a buscar cargols, uns altres anaven a buscar bolets, uns altres... Que feien un intercanvi. No, feien el niu. Uns anaven a parar ballestres per agafar ocells, i cosa ara està prohibit, i jo que m'agrada anar a cacera, sembla que el Tiki Roja, el rei de tot, ens hauria d'invair, i cada vegada n'hi ha menys. No sé què passa. Si ara la gent no para amb ballestres, i això n'hi hauria d'agradar molt més d'aquests ocells d'aquests, no? Doncs cada vegada n'hi ha menys. No sé si és amb els pesticides o el que sigui, el mar de l'altre. Doncs aquesta experiència que hem tingut aquí a la seu de la Fundació Pla em sembla que ens ha obert a tots la gana. Està molt bé que siguem un país on la llengua i el paladar ens porti tanta força, no? Jo em plau deia que tenim el paladar fi. A casa d'en Pla, aquí per la Fugia. No s'ha obert, si no té bona situació. Gràcies. Doncs, jo us demanaria per aquestes tres persones un aplaudiment i moltes gràcies.
Molt bé. Bé, de fet, en nom de la Fundació, evidentment, moltes gràcies per aquesta conversa d'avui. Jo crec que amb el llibre el que s'intentava, doncs, o el que s'intenta és que tota aquesta cultura que gira entorn del mar, doncs, que no es perdi. I de fet, amb la conversa que hi ha hagut avui, crec que a banda del llibre i que no es perdi aquesta cultura, també ens convé treballar molt perquè no es perdi els propis peixos i tot el que hi ha al mar, perquè si no tampoc ens serviria de gran cosa aquesta cultura. De fet, aquest llibre, escoltant-vos una mica, de fet és un llibre de fast food. De fast food mariner, una versió antiga, nosaltres vam inventar el fast food, no ho sabia, i per tant és fast food mariner. Podria haver un fast food tan ràpid com el de la família Simbad, que es menjava la canana crua, i és una mica aquesta gent d'abans, potser és un bon exemple, no? Que menjaven el pa. Això sí, el pa era sucat amb l'aigua de mar, per tant aquí ja emocionaven el pa, però després es fotien la canana... Deien sal, oli i vinagre. Sal, oli i vinagre, i sortien el tall de pa, la canana crua, i això sí, sempre el porró de vi, que no faltés. I eren forts, perquè el pare es feien rabasses, és a dir, les rabasses de bruc, els aportaven a l'hotel i donava de rec de l'aigua. El rec de l'aigua és ben bé el cap de begú, que havies de pujar una pujada grossa i després baixaves. Doncs el pare emportava 100 quilos i el fill 90. Els aportava a Nadal al poble de begú i després baixaven a peu. Amb l'esquena. Sí, amb l'esquena. Sí, no, l'esquena. Per tant, l'únic consell d'avui és que si voleu viure d'una manera molt sana, heu de traginar rabasses i menjar cananes crues. Està clar, doncs, que jo crec que és important i en aquest sentit vull destacar, doncs, aquesta feina de pedagogia i d'explicar això i que, evidentment, que això arribi a la gent i que no es perdi. Avui ha estat un plaer nosaltres haver pogut compartir aquesta estona i per tant també haver ajudat, doncs, a difondre aquests coneixements i aquesta cultura. Al final és la cultura empordanesa, el que dèiem al principi, que és molt nostra i que a vegades sembla que se'ns està perdent. No? Ha estat molt interessant veure aquesta contraposició una mica entre en Florian i després, doncs, també en Quim. Però també jo crec que aquí l'alta cuina també és, i també ha sortit, també s'ha dit, que pot ajudar molt, no?, amb el fet de donar a conèixer aquests peixos. I també poder una manera d'ajudar en aquesta sostenibilitat també seria obrir una mica el mercat i que no només es consumís el peix que avui coneixem, no?, sinó que aquestes altres espècies que anem quedant una mica endarrere, poder no menjar justament la vaca tremolosa, no és una gaire bona idea, doncs, a l'hora de cuinar-la, però sí que poder estar bé, doncs, que mirem d'obrir una mica la ment i per tant, ja finalment, doncs, agrair-vos això a tots plegats que heu vingut i també, doncs, convidar-vos, evidentment, a que compreu el llibre. Per tant, res més, moltes gràcies i que passeu unes bones festes. Gràcies.